Sabies que a l'estiu és quan es donen més atacs de pànic o crisis d'ansietat? Arriba l'estiu, el temps de vacances, i al igual que la nit, quan estem dormint, és quan sembla que el cos hauria de descansar, estar més tranquils, i no, al contrari, és quan tota l'ansietat que hem acumulat durant molt de temps sorgeix de cop i volta. Sembla estrany, però si us fixeu, els que en patiu, veureu que és així. Què podem fer davant una crisi d'ansietat? Doncs primer de tot, intentar acceptar-la. Sempre ens diuen que hem de parar, respirar a poc i deixar-la passar. Cert, el que passa és que quan estàs immers dins la crisi costa molt i com més atenció hi poses en la crisi, més dura, perquè de fet l'ansietat ve de la por, ve d'una por que a vegades no sabem ni d'on prové. I en el moment en què la patim, com que els símptomes són bastant exuberants, els que l'heu patit ho coneixeu, el cor va molt de pressa, es pot presentar una sudoració, la boca queda seca. El cos es prepara com si hi hagués un perill, però aquest perill no sol ser real, sol ser imaginari, però el cos ho viu com si fos un perill real. I aquesta crisi dona uns símptomes que els mateixos símptomes encara l'empitjoren, encara creen més por. Per això la persona que ho pateix ho passa molt malament i no sap com aturar la crisi. El més important és acceptar-la i llavors, un cop ha passat la crisi, anem a treballar-ho. Per què hem arribat en aquesta crisi d'ansietat? Què hi ha al darrere? Com sempre, anem a buscar la causa. Potser és un tema d'ansietat generalitzada, d'una por a la pròpia incertesa de la vida i no sabem relacionar-la amb un motiu. Altres vegades sí que ho sabem, hi ha un fet que ens preocupa, igual són els exàmens a final de curs, igual és que t'has barallat amb una persona, igual tens un conflicte laboral potent, qualsevol tema que tu et preocupi i que ja portes mesos i mesos i mesos et pot acabar desencadenant aquest tipus de crisis. Què hem de fer? Doncs dues coses. En el moment en què tenim la crisi, respirar de forma conscient i, si no és a la nit i no és en un moment en què costa concentrar-nos en l'aquí i ara, doncs una mica de distracció, saber que allò que ens està passant no provoca la mort, encara que sembla que tens un infart en aquell moment, doncs no, és senzillament que el cor va més de pressa, es provoca una simptomatologia desagradable, però que quan menys atenció hi posem, més aviat acabarà resolent-se. I segon, per altra banda, anem aprofundint les causes. Com ho podem fer per evitar les crisis d'ansietat? Portar una vida sana, de fet, sempre és el mateix. Exercici físic, perquè se segreguen uns neurotransmissors i una serotonina que el que ens dona és benestar i ens fa sentir bé, amb la qual cosa ja estàs fent una prevenció d'aquestes pors reals o imaginàries. Després, dormir. De 7 a 8 hores és necessari dormir. Avui dia molta gent dorm menys. Hem de recordar que el cos necessita aquest període de descans nocturn entre 7 i 8 hores mínimes. Menjar bé, menjar de forma saludable i equilibrada. A vegades fan falta suplements. Generalment no si fem una dieta prou variada en nutrients, sense calories buides que provenen dels sucres refinats o de l'alcohol, sinó nutrients on hi ha vitamines, on hi ha verdures fresques, molta fruita i, si podem comprar de forma ecològica millor, i si no, intentar fer una dieta, doncs això, molt variada, suficient i no excessiva ni insuficient. Més aviat avui dia ens anem en els excessos, no? Mengem més del que ens toca i no tant en nutrients sinó en calories. Per tant, una dieta equilibrada, exercici físic i tècniques de relaxació, que n'hi ha moltes. Hi ha qui li va bé practicar la meditació. La meditació és un bon mètode. Per què? Perquè aplica la respiració conscient. La respiració conscient, quan tu et concentres, quan estàs respirant, el que fa és crear com un espai que permet trobar serenitat i pau interior. Rebaixa els nivells d'estrès i, per tant, l'ansietat i el que permet és trobar
una calma interior que serà la forma de prevenir les situacions que sovint ens poden desequilibrar o estressar. També hi ha altres coses que ens poden ajudar, practicar ioga, practicar qigong, tai chi, visualitzacions, qualsevol tècnica que sigui de relaxació ens ajudarà a complementar aquesta prevenció, que és el més important per prevenir l'atac d'ansietat. La música relaxant, hi ha qui escolta mantres o un altre tipus de música que li provoqui a una persona aquesta sensació de serenor. Quan anem a buscar les causes d'aquesta crisi d'ansietat, sovint ens passa que sols no ho sabem resoldre i llavors és quan és necessari un acompanyament, demanar ajuda. Sempre parlo d'aquesta humilitat per saber demanar ajuda quan ens fa falta. L'acompanyament amb el tema de l'ansietat és molt important, perquè si sols ho sabéssim resoldre ja no patiríem crisi d'ansietat, evidentment. Per tant, jo us convido a que si us presenten crisis d'ansietat o atacs de pànic, demaneu ajuda. Hi ha qualsevol tipus de terapeuta psicològic, acupuntura també funciona, qualsevol tipus d'ajuda que serveixi per acompanyar aquest procés, per anar disminuint i anar rebaixant aquesta por que tenim a dintre, que ja us dic que a vegades no sabem ni d'on ve, i potser amb aquest acompanyament humà el que podem fer és arribar ben bé a l'origen. I a partir d'aquest moment que arribem a l'origen, desbloquejar-ho, treballar la causa real. Potser vivim un temps d'incertesa en aquests moments que ens provoca un cert nivell d'ansietat constant. Una miqueta d'ansietat, que la tenim tots, tampoc és contraproduent, ens fa estar com alerta i potser ens provoca una mena de claretat mental a l'hora d'afrontar les situacions de la vida. Per tant, no es tracta d'eliminar l'ansietat, es tracta de rebaixar-la. Us convido a demanar ajuda sempre que necessiteu per acompanyar el tema de l'ansietat i que ho veieu com una oportunitat per créixer com a persones, perquè segurament amb l'acompanyament arribareu a trobar les causes que us provoquen aquest excés de por a la vida i quan ho treballeu conjuntament amb el terapeuta el que fareu serà desbloquejar temes que potser a part d'ansietat us poden portar altres problemes. I és per això que val la pena no veure-ho com un tema negatiu, sinó com una oportunitat de millora, de creixement humà i aprofitar l'oportunitat de treballar-se mateix, de mirar-se cap a dintre, que al final és una inversió en salut per poder ser més feliços i estar amb més pau interior.